si rebem les nostres convidades. I pujar aquí a dir-vos alguna cosa, la veritat és que no, estem una mica... Sí. Bueno, jo soc la Diana Riba, la dona del Raül Romeva. I jo soc la Laura Masairal, la dona de Joaquim Forn, i venim en representació de l'Associació Catalana pels Drets Civils. Ens agrada dir-nos ACDC perquè quan la vam constituir la volíem reivindicativa. Suposo que ja a hores d'ara sabeu que ens hem constituït com a associació, però a tot arreu que es fan actes, que són moltíssims actes als que se'ns convida, intentem de presentar-la perquè així es vagi sabent una mica com funcionem i el sentit d'haver-la constituït. Quan vam constituir l'associació érem 15 famílies i el nostre objectiu era anar 100 menys cada dia menys. En aquests moments ja en som 18 i la veritat és que en el moment polític en què ens trobem veiem més possibilitats que augmentem que no que disminuïm. Tot i així tenim moltíssima força. L'associació per nosaltres és un lloc d'unió on per primer cop ens hem conegut les famílies, per molt que els nostres marits formessin govern o estiguessin en capdavant d'Òmnium i l'ANC, les famílies no ens coneixíem i gràcies a l'associació tenim un lloc de trobada on compartir la nostra situació. La idea inicial de constituir l'associació era primer canalitzar l'agraïment immens de totes les mostres de suport que vam rebre des del primer moment. Totes les mostres de solidaritat, canalitzar-les bé i fer-nos costat. A partir d'aquí vam constituir l'associació, bàsicament per defensar els drets que veiem en perill, drets fonamentals que veiem en perill i fer denúncia de la vulneració d'aquests drets que cada dia hem vist que és més necessari fer crits d'alerta, perquè la veritat és que el retrocés democràtic espanta una mica, però no hem de tenir por. Jo penso, ara aquí es veuen moltíssimes fotografies, jo no sé si pretenen que vagin donant voltes les fotografies, al final no hi haurà presons per tot. Un altre dels objectius de l'associació era també canalitzar una mica l'ajut econòmic que ens volíeu fer arribar des de la ciutadania, perquè un dels problemes més grans que tenim és que tenim els nostres familiars molt lluny de casa. Les presons estan a 1.400 quilòmetres que hem de realitzar cada setmana per veure els 40 minuts i a l'exili, com sabeu, també està molt lluny. És insostenible econòmicament tots aquests viatges. En realitat, quan anem a Extremera ens trobem amb altres famílies perquè quan estàs en el món penitenciari, que és el que ara ens toca viure, veus que les presons estan molt lluny de casa per molta gent i és una despesa realment impossible. Tenim una altra frase que diem: si tots aquests diners els poguéssim posar en projectes socials que necessita aquest país, tindríem grans llavors per fer grans boscos d'aquí al futur, però desgraciadament ara en aquests moments els hem de fer servir per recolzar tota la feina que han fet i per anar-los a veure i perquè sentin que no estan sols. Cada viatge dels nostres va acompanyat de tots aquests actes i de totes les cartes i totes les mostres de suport que els hi portem. Sí, ara venir cap aquí ha trucat el Joaquim i sempre m'enganxa que vaig a algun acte. Digue'ls-hi que ens treguin. Aquest comentari que em fa té molt de sentit. Ells estan convençuts que serà la força de la gent, que l'hem de mantenir viva i tota la pressió que puguem fer, de pressió comunicativa i pressió internacional que els traurà. No els traurà la justícia, malauradament, la justícia espanyola.
Aleshores, sobretot, continueu fent tot el recolzament, mostrant-vos, queixant-vos, parlant de les injustícies cada dia, perquè si internacionalment algun dia algú se li acudeix mirar un dilluns, un dimarts, què passa a Catalunya, trobi que hi ha mobilització al carrer, trobi que hi ha gent que és gent de pau, com la que està empresonada, que és gent de pau, que és creativa però que reivindica i que l'únic que vol és que els seus drets siguin reconeguts. Sobretot, si us deixeu el llacet, doncs pugeu a casa i l'agafeu, perquè un simple llacet ara ens adonem que és important i que és una mostra de tot el que porta darrere. Jo només us diré una cosa del Raül, que també m'ha demanat que vagi dient en els actes que anem, i és que està totalment convençut que la presó és una eina més en tot aquest procés. Ja sé que sembla dur que algú que estigui entre quatre parets de formigó tingui clar quina és la seva postura en aquest moment. En aquests moments, la presó i l'exili són les dues cares d'una mateixa moneda, que les necessitem unes i les altres per seguir cridant la gran repressió que està vivint en aquests moments a Espanya. Potser a vegades abans era una repressió una mica petita, però està totalment desbocada i necessitem totes les eines per anar-ho denunciant. O sigui que utilitzem tota aquesta repressió per seguir-ho manifestant. Aleshores, com que els de la presó no poden pràcticament queixar-se ni fer-ho servir, som nosaltres, que hem de ser la seva veu. Nosaltres, vull dir, nosaltres tots, perquè jo ara em veig a dalt de la plaça i sempre m'havia imaginat a baix de la plaça, però vaja, a cadascú li toca el que li toca. Quan nosaltres diem que som pacífics i que la nostra mobilització és pacífica, és veritat, és pacífica, però ha de ser lluita pacífica. Pacífica no vol dir que estiguem quiets, hem de fer coses i n'hem de fer moltíssimes. L'associació ha començat ara una campanya, no sé si en sou conscients, la campanya de cartes a mandataris europeus, una mica perquè es visualitzi que la nostra manera de reivindicar és la paraula, que és el paper, que és el llapis, i també si aconseguim enviar moltes cartes als mandataris europeus, que això serveixi de reflexió i potser algun mitjà de comunicació se'n faci ressò. Doncs no deixem de fer-ho. La campanya aquesta, ahir justament amb el punt, hi havia un encartament en totes les cartes, però les podeu descarregar de les webs de la nostra, de la adretcivils.cat, de la web d'Òmnium, de la web de l'ANC, de la web de Crida per la Llibertat, o sigui, estan penjades les cartes i si són 5 cartes a 5 mandataris europeus, feu-ho perquè el bulto que fa rebre cartes té un impacte i ens fa il·lusió haver engegat aquesta campanya, que és la primera que engeguem nosaltres amb la suma de totes les altres entitats. Però a banda d'això se poden fer moltes de coses. Aneu a totes les convocatòries, escriviu cartes als diaris i si penseu que val la pena fer-les als diaris d'Espanya perquè considereu que val la pena que ens escoltin, doncs feu-ho, i si algú considera que potser a Espanya no val la pena, podeu fer cartes als diaris estrangers, a Europa o més enllà. Nosaltres ara estem muntant un servei de voluntaris que les traduiran i farem arribar les cartes als diaris, o sigui que de coses per fer n'hi ha. Una altra de les cartes que sí que es necessita molt és que seguim escrivint a tots els que estan presos. Hem d'aconseguir que el mitjà escrit i les cartes del correu postal sigui el seu propi internet. O sigui que hem de tornar a agafar aquella escriptura tranquil·la que teníem els que ja tenim uns quants anys, que ens escrivia mentre nosaltres per comunicar-nos. Sisplau, feu-ho, agraeixen moltíssim. A vegades no sabeu ben bé com afrontar el full blanc i què els hi puc explicar. Aquesta setmana arribeu a casa, expliqueu-li aquests actes, expliqueu que ens hem vist, el que hem dit. Això per ells és com un cop de tuit, el que fem tan ràpidament amb un tuit que veus quants actes hi ha, ells necessiten rebre-ho per carta i ho agraeixen moltíssim. A través de les cartes reben la temperatura del que passa al carrer, perquè ells no poden anar a les manifestacions, no són a les concentracions, no veuen la gent que porta el llaç groc o que et mira amb complicitat pel carrer, no senten la nostra tele. La veritat és que les cartes les agraeixen molt, o sigui que animem a tothom a escriure cartes. Jo afegiria de la campanya que hem engegat els 5 mandataris, són 5 mandataris triats, que trobareu en la carta que hem escrit en el model, fins i tot l'adreça on ho heu d'enviar,
Afegiria que la campanya Fort es fa per Sant Jordi i en moltes de les parades que us trobareu demanem als organitzadors que ja posin, si poden ajudar la gent, ja posin les fotocòpies de les cartes amb els sobres i només caldrà posar el segell. Vull dir, us ajudo perquè segur que aquí hi ha molts organitzadors de moltes parades de Sant Jordi i ens podeu ajudar amb aquesta campanya. Sí. El Joaquim, quan va entrar a presó, començava el dia a fer-se curt, ara ja es comença a fer el dia llarg. Em deia, són moltes festes que no passem junts, no? A banda d'aniversaris, a Nadal, Pasqua, ara Sant Jordi, van passant festes i jo sóc aquí tancat, no? És dur. I hi ha dies que em fa cosa, però després la força que ens doneu, la veritat és que encoratja i és molt bonic també, ell ho diu, si el jutge llegís les cartes, totes les cartes, entendria el procés i s'adonaria del que és realment aquest moviment. Ahir, que estava una mica baixa, només obria el WhatsApp un missatge d'un amic, no? Em deia, he escoltat aquesta cançó d'en Joan Dausà i la veritat és que m'ha fet pensar en vosaltres. La cançó parla de que som gegants, no? I ve dir això, que som gegants. I que ell em digués que li havia fet pensar en el Joaquim i en el moviment, ostres, em va impressionar molt, no? Perquè, bueno, si som gegants, des d'aquí dalt, veurem el que passa, com un satèl·lit que se'n va, em sembla que diu, una nota que s'apaga, o al final un record que ja no farà mal. Doncs creiem-ho, la mobilització ens fa gegants, perquè la unitat ens fa gegants, i la causa és una causa justa. I moltes gràcies per ser-hi.